Les vulneracions de drets humans afecten diàriament les realitats i les vides de moltes persones i comunitats arreu del món. Cal donar suport a les seves lluites, cal defensar-les, cal defensar qui defensa els drets humans, a qui s'organitza i posa el cos per protegir-ne el territori i el medi ambient, a les persones que lluiten contra el model actual d'explotació de recursos naturals, a les dones que estan a primera línia de lluitar, als col·lectius que treballen per garantir els drets de les persones que han de fugir de la guerra, de la pobresa extrema, dels desastres naturals, a qui és perseguit per la seva orientació sexual o identitat de gènere, a qui aquesta lluita li pot costar la vida. Visibilitzem i acompanyem la tasca de les persones defensores dels drets humans i denunciem la persecució que pateixen. Defensem qui defensa.